En especial les de les comarques del nord valencià. Per aquesta raó, el grup desenvolupa moltes activitats, n'els dic només algunes de les moltes que ens han enviat, recerca de cançons, danses, músiques, indumentària tradicional, relats orals i altres manifestacions culturals. M'han dit que insistisque en aquesta part de recerca que fan, perquè una cosa és el que és més evident, que són les actuacions, però la feina de recerca és una de les que ells donen més valor. Fan també exposicions i conferències sobre indumentària, instruments i cançó popular, cursos de formació i divulgació sobre cultura tradicional i sobre el seu aprofitament, publicacions, enregistraments sonors de cançons i d'altres temes, actuacions al llarg de tot l'estat espanyol i d'Europa. La indumentària que porten als seus espectacles, com avui, és una indumentària fidel a reproduccions dels models dels segles XVIII i XIX. I també destaquen el fet de que organitzen el Festival Internacional de Danses de Vila-real, que ja porta 28 edicions. La majoria de balls i danses que interpreten són recuperacions fidedignes de les originals que sonaven i ballen els nostres grans i que han ballat en altres moments sense massa manipulacions coreogràfiques. I ells, a mesura que aniran ballant, us aniran presentant cada una de les peces. Benvinguts, moltes gràcies per estar aquí, al grup de danses El Raval de Vila-real. Se sent? No sabem si se sent, ara sí? Millor? Bona vesprada a tots els assistents a l'acte i felicitats a totes les colles que han participat en aquesta trobada per les seues magnífiques actuacions. Som el grup de danses El Raval de Vila-real i hem de dir que estem molt contents de poder participar en aquesta mostra de música i de ball tradicional d'unes terres tan properes, germanes, podríem dir, com són les Terres de l'Ebre i les comarques valencianes del nord. Per la nostra mostra d'avui farem un xicotet recorregut pels diferents gèneres musicals de la tradició dels pobles de Castelló. Volem començar amb unes peces de la comarca del Baix Maestrat, que són els que tenim més propers a Catalunya. Obrirem amb una bellíssima cançó de Bressol, procedent del poble de Càlig, a la que seguirà el fandango de la rondalla del Tio Colau del poble de Sant Mateu. Aquest tipus de fandango té unes característiques molt particulars i s'escampa per les Terres de l'Ebre i per les comarques dels Ports i el Baix Maestrat castellanet. Cançó de Bressol de Càlig i fandango de la rondalla del Tio Colau de Sant Mateu. Que
cor de la tinença de Benifassà, vam trobar el tio Enrique Cardona, el pastor, de qui vam aprendre algunes cançons, entre elles les Aguades de l'Ascensió i aquesta polca que ell tocava amb la seva flauta de canya. Nosaltres l'hem arranjada i ens feia molt de goig mostrar-la avui ací, ja que és el poble on ell viu actualment. Després ballarem una de les jotes del poble de Càlix. Polca del pastor de Bel i la jota de Rondalla de Càlix. Perdón, ahora sí. Chicaban.
exactament. Estem dos villafànics, des de Palau Princesa, xiquets. Gran quantitat de persones, dones especialment, es desplaçava entre la comarca del Baix Maestrat i dels Ports per treballar a la recollida de les olives a les planes de Tortosa. Aquest petit fruit, tan apreciat pels nostres veïns, ha deixat una forta empremta al nostre cançoner tradicional. Com a mostra, farem una cançó de plegadores del poble de Sant Mateu. Després, el ball de les folies i la corroquina del poble de Morella, un antic gènere musical conservat a la capital dels Ports. Cant de les plegadores de Sant Mateu, les folies i la corroquina de Morella. Ah!
Al igual com amb els pobles de les Terres de l'Ebre, el gènere musical de la Jota va arraconar altres gèneres anteriors i va acabar convertint-se en un dels més significatius de la tradició moderna. Com a exemple, una de les danses de la comarca de l'Alt Palància, en concret, les bailes d'Almedíjar, on trobem les diferents evolucions del ball sobre l'aire de la Jota. Són els coneguts bureos. És l'aplec de la seguidilla, la jota i el fandango. Una de les mostres de seguidilles més popularitzades als bureos actuals pot ser siga les arromangades del poble de Llucena. A continuació, interpretarem la jota en diferents estructures populars, ball de 3, ball de 4 i ball de 6, a la que de manera ininterrompuda se li afegeix el fandango. Seguidilles arromangades i jota i fandango de Llucena. Thank you.
dolçaina i el tabal, com a instruments musicals dels nostres rituals, pot ser siga un altre dels elements que clarament compartim a les nostres terres. Arreu dels pobles de Castelló, i moments molt destacats de les seves festes, trobem els balls de plaça, ball pla o ball rodat, entre d'altres denominacions. Ara farem el ball rodat del poble de Vistabella, estructura de dansa que, si més no, es troba ben escampada arreu de tots els pobles de l'Alcalapela. Després ballarem la jota del poble de Sant Joan de Mora. Serem unes estufes. Vinga, ball rodat. Els que estiguem gelats poden eixir a ballar. Apreteu-se un poquet més, si no s'escalfeu vosaltres.
participació hem preparat tres peces de ball d'escola procedents de la ciutat de Castelló de la Plana. Al folclore valencià podem distingir entre aquelles peces que provenen d'alguna manera de la tradició més popular i que utilitzaven la gent als seus divertiments i aquelles altres peces que van estar elaborades pels mestres de ball a les seues escoles amb finalitat més bé plàstica i d'espectacle que no de diversió espontània. La marineria és el nom que rep a les terres de la Plana una mena de fandango que en altres llocs es coneix com a malagueña, rondeña, ball de l'U, etc. Farem la marineria, el bolero i tancarem amb la Jota de Castell. A veure si no se'n volen les cascades. Ai, que se m'ho vola tot. Val. Que podem, este públic, que aguanti un poquet més, que queda poquet. Yeah.